i els assistents a la taula rodona que hem posat per títol el nou full de ruta pel català. Què li demanem a les institucions pels propers 4 anys? Vol dir que anirem per feina, no què ens agradaria, sinó què creiem que podem fer durant aquests 4 anys i si ens podem marcar una mica de full de ruta. Aquesta trobada, aquesta taula rodona, l'organitzen conjuntament la Plataforma per la Llengua, l'Associació Catalana de Professionals, l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació Amic i el grup Moviment Barcelona. Llavors ja donem per començat l'acte i m'agradaria donar-li la paraula a en David Pou de Vida, que és el president de l'ACP i és membre de l'organització de l'acte. David, és el teu torn. Endavant. Moltes gràcies, Hortènsia. Molt bona tarda a tothom. I bé, en primer lloc, doncs, agrair als assistents la seva presència en aquest debat. En nom de l'Associació Catalana de Professionals, bé, liderem una nova iniciativa que, diguem que té uns antecedents que m'agradaria descriure molt breument. El 2017, abans de la convocatòria del referèndum, semblava que hi havia un criteri bastant general al voltant de no entrar excessivament en el debat lingüístic perquè allò podia condicionar el camí cap a la data de l'1 d'octubre. Allò doncs, va crear una situació que es va anar desenvolupant a posteriori del referèndum i que va generar que aquest debat al voltant de la llengua anés incrementant-se i s'anés extenent en diferents àmbits de la societat catalana. A partir d'aquesta realitat, des de l'ACP, però també en col·laboració amb d'altres entitats, ens va semblar, al mes de febrer, que era interessant poder organitzar un debat amb un perfil especialment tècnic, amb la presència de lingüistes, sociolingüistes, que poguessin fer una diagnosi de quina era la situació en la que consideraven que es trobava la llengua i a partir d'aquí doncs, plantejar un possible pla d'actuació de cara als propers temps amb l'objectiu de reforçar-ne la seva situació. En aquell debat que vam organitzar hi havia la presència d'en Carles de Rosselló, la Marina Massaguer, la Rita Marzoa i en Nacho Sorolla, i d'allò, com us comentava, em va sortir un informe, un document que vam començar-lo a utilitzar per generar complicitats entre una bona part d'organitzacions que estan registrades pel Govern de Catalunya com a organitzacions actives en la defensa de la llengua i posicionades doncs, per promoure l'ús del català. A partir d'aquí ens va semblar que havíem de fer un pas més i per això vam plantejar-nos el debat d'avui, d'aquesta tarda. Un debat en el qual preteníem passar a una fase més tècnica amb la presència de diferents actors de l'àmbit lingüístic, el món editorial, el món de la comunicació, el món de la cultura, el món també sindical, vinculat molt a lo que és la realitat del sector educatiu, el món de la societat civil, amb la presència d'una entitat que és activa en la defensa i en la feina per la llengua des de fa molts anys i finalment també, per què no, l'àmbit potser més empresarial, però amb amb aquest perfil d'empresariat actiu i activista també a l'hora de promoure la cultura i lògicament també promoure la llengua. Ens semblava que això podia estar bé, tenint en compte que coincidia amb la formació del nou govern i, per tant, amb una perspectiva a 4 anys vista de poder plantejar des d'aquesta societat àmplia un cert full de ruta, diguem-li carta als Reis o una mica els deures que creiem que des de l'administració, no només des del govern de la Generalitat, sinó més enllà, creiem que s'hauria de plantejar per poder reforçar i millorar la situació de la llengua que, com sabeu, forma part del debat d'una forma molt generalitzada. Fins aquí la meva breu intervenció. Jo, la veritat és que voldria agrair moltíssim a l'amic, a LlenguaCat, a Plataforma per la Llengua i naturalment, al Moviment Barcelona, que ens recolzin en l'organització d'aquest acte i molt especialment, lògicament, agrair a l'Eduard Voltes, agrair a la Iolanda Segura, agrair també a la Mireia Plana i al Nacho Benet que ens ajudin en aquest procés de reflexió que puguem fer avui, que creiem que donarà molt de sí perquè tot això anirà més enllà.
Només voldria acabar amb una petita anècdota, si m'ho permeteu. Diumenge vaig poder assistir a la segona trobada d'estudiants de català d'àmbit internacional, concretament a l'Amèrica Llatina. I vam tenir una trobada de 2 o 3 hores amb un centenar llarg d'estudiants i de professors que piquen pedra, si m'ho permeteu, en una zona del planeta com aquesta en la que ens trobem per promoure el català, promoure el coneixement de la llengua, en molts casos perquè són persones que tenen l'origen en segones i terceres generacions de catalans que van venir cap aquí fa 40, 50, 60, 70 anys, i en d'altres per persones que estan interessades en la connexió que hi ha d'Amèrica Llatina amb Catalunya, amb el Principat, on sabeu que la comunitat llatinoamericana és molt important després de l'àmbit del Magreb, diguem, i per tant, en aquest sentit, veure aquella energia i aquell interès per conèixer-nos a nosaltres, la nostra cultura, la nostra llengua, amb el suport de tot aquest professorat i de totes aquestes comunitats catalanes que fan feina ingent i que moltes vegades des del Principat no valorem prou, doncs bé, em sembla que també és interessant destacar-ho perquè al fi i al cap també ajudarà i contribuirà a que aquesta feina que tenim per davant i que suposo que avui arribarem a algunes conclusions sobre el català arribi a bon port. Moltíssimes gràcies i endavant. Moltes gràcies, David. Jo voldria, després explicaré una mica el funcionament d'aquesta petita taula rodona. Volia dir abans de començar ja que els nostres convidats parlin, dir que ja fa temps que els números ens estan dient que després de 40 anys de política lingüística, la situació del català, la llengua catalana, no acaba d'anar bé. Sembla que hi ha moltes estadístiques que demostren que el castellà està trepitjant fort i va avançant en detriment del català d'una manera força preocupant. Vista la situació, hi ha molts sectors de la societat que estan alçant la veu per dir que és imprescindible i urgent fer alguna cosa, que cal fer propostes concretes i veure la manera de posar-les en pràctica immediatament i de manera eficient. Creiem que és molt important que el català esdevingui una llengua útil i necessària en tots els sectors de la societat i en el nostre dia a dia. El que ve a ser una llengua normal, normalitzada. Avui els volem demanar als nostres convidats que ens ajudin a dissenyar un nou full de ruta pel català, un full de ruta que pugui servir de guia a les institucions del que els demanem que facin en els propers 4 anys. Ens posem un terme curt. Què caldria fer ja, una mica més tard, i que d'aquí 4 anys puguem trobar un resultat, si és que això és possible. Potser demanem massa. Per parlar de tot això, ja els ha mig presentat el David, està amb nosaltres l'Eduard Voltas, editor, conseller delegat de la revista Time Out, la Iolanda Segura, que és la portaveu de l'USTEC, la Unió Sindical dels Treballadors d'Ensenyament de Catalunya, la Mireia Plana, vicepresidenta de Plataforma per la Llengua, i el Tatxo Benet, que és soci gestor del grup Mediapro, periodista i empresari, ja el coneixeu, tampoc no cal presentar-lo gaire, el Tatxo. Moltíssimes gràcies a tots 4 per estar aquí. És un plaer poder comptar amb gent que tenen tantes coses a dir. Us deixarem els micros oberts perquè us demanarem que parleu, que us interrompiu entre vosaltres, si cal, vull dir, no cal demanar la paraula, jo aquí sóc la menys important. I el públic assistent, els que ens estan acompanyant aquesta tarda, els demanaria que no donarem veu al públic perquè és que si no la cosa s'allarga i volem acabar a 7:15 en punt. Si voleu fer alguna pregunta, us demano, sisplau, que la poseu en el xat perquè farem una selecció per no repetir, que a vegades es repeteixen les coses, i en l'últim tram les llegirem. Si voleu que sigui en algú concret, poseu el nom, i si no, deixeu caure la pregunta, jo la llegiré i que la contesti qui vulgui. Si voleu, si us sembla bé, comencem. Tatxo, et sembla bé començar tu? Endavant. Doncs moltes gràcies per convidar-me. Vull dir, en primer lloc, que no serà un tòpic el que diré, després ho explicaré, però que estic molt content que m'hagin convidat a parlar en aquestes jornades, perquè normalment a mi em conviden a participar en jornades aquí a Catalunya on es debat sobre de quina manera es pot tenir un sector audiovisual fort al nostre país. I una cosa és tenir un sector audiovisual fort i una altra cosa és que el català estigui present al sector audiovisual. Són dues coses absolutament diferents i a vegades sembla que es barregin, no? Un creu que perquè es tingui un sector audiovisual fort, doncs llavors el català
també tindrà una presència més forta i això no té res a veure. Una cosa és una cosa i l'altra cosa és l'altra, perquè normalment les empreses del sector audiovisual que treballen a Catalunya, les que intenten treballar d'una manera més ambiciosa, normalment el seu gruix de la feina és fora de Catalunya, com és absolutament lògic, perquè és on el mercat és més gran i aquestes empreses com la nostra el que busquen és la major facturació possible, el creixement possible. El català, a mi, jo crec que una mica em sembla que el que ens esteu demanant és una mica un oxímoron, no? Perquè fer un full de ruta per 4 anys no dubto que potser amb altres coses sí que es podria fer, però amb l'audiovisual, i tenint en compte la situació del català en l'audiovisual, que és d'absoluta precarietat o pràcticament inexistència, excepte amb el que és la televisió pública, hem obert Televisió de Catalunya, però que no es vislumbra de cap de les maneres que hi hagi un camí cap a les noves tecnologies, més que coses molt voluntarioses que no arribaran, em fa l'efecte a mi mai, a tenir l'impacte social que haurien de tenir, doncs en 4 anys és impossible fer un canvi en aquest sector. Si a mi em diguessin què faries tu i només tinguessis 4 anys, home, intentaria fer un pla a molt llarg termini, tot i que en aquest país ens passem la vida fent plans, i intentaria buscar allò que és el més urgent. Home, el més urgent en aquests moments segurament seria intentar canviar seria entomar la campanya enorme que hi ha amb els mitjans espanyols, tant els que hi ha a Espanya com els que hi ha a Catalunya, contra la Televisió de Catalunya, contra TV3 i contra els mitjans en català. És una campanya terrible, on s'utilitza, sembla que qualsevol arma és vàlida per anar contra TV3. Intentaria canviar això d'aquí i intentaria dotar a TV3 d'un pressupost adequat, òbviament bastant més gran del que té ara, i intentaria fer un canvi, una renovació de TV3 per convertir-la en una televisió molt més moderna en el sentit de la gestió, no en el sentit de la programació. Jo crec, a mi m'agrada la programació de TV3, jo crec que TV3 és una televisió molt bona, és la millor televisió que hi ha a Espanya, sota el meu punt de vista. No n'hi ha cap de millor. A mi el que em digui, si algú m'ho vol comparar, li comparo amb el que vulgui, però crec que des del punt de vista de gestió sí que té molts trets que arrossega d'haver estat una televisió pública durant molts anys. Les televisions ja no es fan d'aquesta manera. Estic segur que si TV3 es creés ara no es crearia de la mateixa manera que es va crear en aquell moment. Doncs crec que aquesta renovació s'ha de fer, s'ha de fer d'alguna manera. No vull posar-me ara amb un safreig molt gros, però crec que, per exemple, el número de persones que té és exagerat. O sigui, no tant el número de persones, sinó diria la quantitat una televisió, al final, és el que és la seva programació. O sigui, al final la televisió és bona o dolenta depenent de la pantalla que hi ha. Llavors, el cost, el que TV3 es gasta en programació, el percentatge del que es gasta en programació sobre el cost total de la cadena és massa petit. O sigui, hi ha despeses que no són estrictament d'allò que es veu en pantalla, que són massa elevades. No vull dir res contra ningú, ni tinc cap mena de campanya aquí ara per dir que havien de fer renovar. Però sí, això és la realitat. Les televisions més modernes es fan amb molt poca gent i contractant serveis externs. Aquí ja sé que la gent vindrà llavors i dirà, clar, això ho dius perquè tu tens una empresa i vols que contractin els teus serveis. Bé, tothom pot ser el miserable que es vulgui, però aquesta és la meva opinió. Tingués o no tingués una empresa, ho diria així. I a sota estaria disposat a afirmar que no vaig a cap concurs de TV3 si realment fessin això que estic dient jo que s'hauria de fer. Mira, escolta, canviarem TV3 i la farem d'aquesta manera, però amb la condició que vosaltres no participeu en cap resultat. I firmo immediatament. Seria una tonteria, perquè es perdrien el nostre know-how, però estaria disposat a fer-ho. Perquè el problema que té el servei audiovisual és que el català en aquests moments en el món audiovisual no és útil. I quan una llengua no és útil, no s'utilitza.
els distribuïdors, els productors i distribuïdors de continguts televisius, continguts audiovisuals, no troben la utilitat de fer-los en català, perquè no hi ha una demanda social per fer els continguts. O sigui, no hi ha una demanda social per dir no veuré altres continguts que no siguin en català. Això no existeix, aquesta demanda social. I a més és una demanda que és molt difícil de crear, és impossible de crear. Canviar l'hàbit social és molt complicat. El català té el castellà, que és una llengua amb milions i milions de parlants, i per tant qualsevol estudi que es faci sobre rentabilitat, el català sempre sortirà perdent. Per tant, exactament igual que passa en altres països on hi ha situacions similars a les del català, el català necessita una administració darrere que li doni suport. Però quan dic suport, estic dient que ho pagui tot. És que no hi ha... O sigui, l'administració pública hauria de tenir el català com a eix, un dels eixos centrals de la seva política, i a partir d'aquí dir què cal fer perquè estigui present als grans plataformes de distribució. Doncs, si això requereix que del pressupost català es gastin 1.000 milions d'euros, no sé, per ficar un exemple, amb això, doncs fer-ho. Perquè la salut de la nostra... Jo crec que hem deixat massa en mans de l'educació, de l'ensenyament. Jo prefereixo més dir l'ensenyament que educació. Amb això també suposo que tindrem moltes polèmiques amb molta gent, però l'ensenyament... Jo hi estic d'acord, Sí, l'ensenyament ho hem deixat en mans... No és el mateix. No és el mateix, no. I les escoles jo crec que ensenyen, no eduquen, però bueno, és igual. Sobretot ensenyen. Però bueno, a l'ensenyament hem deixat en mans de l'ensenyament i ho hem deixat en mans d'una televisió que va tenir molt èxit, que va ser TV3, i que durant molts anys es va bé, amb uns índexs d'audiència molt elevats. Escolta, fins i tot a l'època que jo hi era teníem els drets en exclusiva del futbol, amb la qual cosa fins i tot la gent que volia veure el Madrid l'havia de veure en català i, per tant, reuníem allí. Era una llengua útil, no tenies més. Si volies veure el Madrid l'havies de veure en català, no tenies altra opció. I si volies veure el Sevilla o el Saragossa o el Bilbao, tots els... Per tant, creaves utilitat. Això, a poc, és a dir, TV3 s'ha mantingut amb un nivell bastant bo d'audiència, però el que ha passat és que s'han creat milers d'altres plataformes de distribució en les quals el català no està present. Però no hi estarà present perquè és impossible que cap empresa privada creï una plataforma de distribució exitosa i exitosa en el sentit econòmic de la paraula que on difongui només en català. Això és impossible. Per tant, ha d'haver una administració que s'ocupi d'això. Com passa a molts països, com passa a Canadà, com passa a molts d'Anglaterra. Això, plataformes, suposo que teniu bastanta experiència de topar-vos de cara contra la paret amb aquesta necessitat de l'ús del català, no? Clar, agafant una mica la línia del que comentava en Tatxo, nosaltres el que pensem és que, a veure, TV3 ha de recuperar una mica una part d'aquell esperit fundacional que tenia, en el qual es deia que la promoció de la llengua era un dels eixos. I això s'ha de mantenir, especialment pel que fa als joves, perquè això que deia en Tatxo, que ho hem abandonat tot en la part educativa o en la part d'ensenyament i ens hem oblidat dels referents culturals. És a dir, els joves avui es mouen sobretot en xarxes socials, a internet, en plataformes, llocs on la presència del castellà i de l'anglès és absolutament aclaparadora i, en canvi, el català hi és molt minoritari. Això ha produït que els referents culturals i d'oci dels joves avui són bàsicament en castellà o en anglès, no són en català. Per tant, aquí una de les coses que s'hauria de fer és potenciar una plataforma, com deia ell abans, no pensant en la TV3 com era al principi, sinó com ha de ser ara una televisió que és, diguem, ha d'estar present a internet, ha de tenir continguts multimèdia de tota mena, i crear aquests referents culturals que els joves necessiten per enganxar-se a la llengua i, sobretot, que hi hagi determinats continguts
que només es produeixin en català, perquè, com deia ell, si creem uns referents culturals que puguin tenir un seguiment, doncs aleshores es pot produir aquesta demanda necessària. Si no creem aquests referents, aquesta demanda no es produirà. I us poso només un exemple ràpid. Vam organitzar l'any 17, crec que va ser, un concert de rock català a Ciutat Meridiana, on estem fent un pla de barris per fomentar l'ús del català a nivell global en tot el barri. I el primer concert que vam fer, vam fer la publicitat pels canals habituals i vam tenir poc èxit, sincerament. El segon any vam demanar a 3 o 4 youtubers que ens fessin la publicitat. I hi va haver tanta gent que vam estar a punt de tallar la Meridiana, de tanta gent que hi havia, plovent a bots i barrals, i el concert estava ple de gom a gom. I van ser 4 youtubers que ens van fer la publicitat d'aquest concert. Per tant, això què vol dir? Que ens hem d'adaptar a aquests nous paràmetres, aquests paràmetres en què es mou la gent jove d'ara. I és imprescindible que hi hagi plataformes audiovisuals de tota mena, videojocs, en xarxes socials, a través, evidentment, de les plataformes. O sigui, TV3 s'ha gastat un munt de diners a doblar pel·lícules que ara no són a Netflix, no són a Disney Plus. Ara Disney Plus sembla que últimament n'ha incorporat algunes, però costa molt. I a més ho incorporen allò, no cal que ho diguem gaire, ho posem aquí per si de cas aixequem una mica polseguera, no sé. La qüestió, necessitem rendibilitzar tot aquest capital que ja s'ha posat, més tot el que es posi, i evidentment TV3 ens ha de servir com a plataforma audiovisual, sobretot pel que fa a contingut jove i en diferents formats, perquè hem de crear aquest univers cultural català. I un altre aspecte important, i ja ho deixo i dono peu a altres que puguin comentar, és la qüestió de la reciprocitat de televisions. És a dir, és important també que entenguem que el català no només es parla a Catalunya, també tenim el País Valencià, i ara al País Valencià tenim una televisió, tenim a Punt, tenim també la televisió balear, hi hauria d'haver més reciprocitat entre aquestes televisions, hi hauria d'haver més intercanvis. Ara s'han fet algunes coses tímides, s'està rodant ara una sèrie que s'han posat d'acord les 3 televisions, però, per exemple, en Plataforma per la Llengua i el Casal del Conflent vam instal·lar un repetidor de TV3 perquè es veiés a bona part del Conflent, es pogués veure a TV3. Però si els continguts a TV3 són bàsicament, com moltes vegades passa, que es fan coses en castellà, que ni tan sols es subtitulen en català, i més que la llengua també els continguts són hispanocèntrics, per dir-ho d'alguna manera, tampoc no ajudem a aquesta reciprocitat. Per tant, hem d'impulsar també la creació d'aquest univers cultural catalanoparlant que pot ser compartit amb 10 milions de persones a Europa. Estem parlant de 10 milions de parlants, 13 milions potencialment. Aquestes entenem nosaltres que serien les línies. David, tens... No, perdó, Eduard. No sé si us sembla, puc intervenir primer responent la pregunta de la moderadora, no? I una mica el títol del debat, que és què li demaneu al govern pels propers 4 anys. I després fer una reflexió una mica més aprofundida en el tema, en la qüestió de l'audiovisual i de la corpo. Molt ràpidament, jo al govern li demanaria 4 coses. La primera és una refundació de la corpo en aquests 4 anys. Dic refundació perquè crec que no és una reforma, és una refundació, que necessita l'energia que va tenir, l'energia política i la valentia política que va tenir la creació de TV3. La segona cosa que li demanaria al govern és una acció molt decidida, i molt decidida vol dir diners, amb el català a les plataformes. O sigui, no crec, com diu el Tacho, no sortirà una plataforma de continguts en català. Simplement el català ha d'estar present a les plataformes que tenen el mercat i que tenen el lideratge en el mercat i per ser-hi molt probablement caldrà gratar-se la butxaca i és el preu d'existir. Gratar-se la butxaca és el preu d'existir. El que hem de decidir és si volem existir. Però si volem existir ens haurem de gratar la butxaca. La tercera cosa que li demanaria al govern
és repensar l'estratègia del català a l'escola. Crec que l'estratègia està esgotada, diguéssim, no dona més de sí. I jo en això no sóc un expert, però crec que són els experts els que hi han sobre estratègies lingüístiques en el sistema educatiu. Hi ha experts sobre això, jo no en soc, però és una evidència que cada any milers de joves catalans acaben els seus estudis obligatoris sense haver pronunciat una paraula en català a classe, sense haver dit ni bon dia. I això és així, perquè només cal parlar amb els professors d'institut que t'ho expliquen, de determinats barris, ciutats, etc. Per tant, aquí estem fracassant estrepitosament allà on menys ens ho podem permetre. I no sé com es fa això, O sigui, anticipo que probablement la Iolanda, que es dedica al tema, ens podrà ajudar més que no pas jo en això. I la quarta cosa que li diria al govern per aquests 4 anys és que no faci lleis noves. Simplement que faci complir les existents. És a dir, moltes vegades els catalans dissimulem la nostra impotència per fer complir les lleis que tenim fent lleis noves. Llavors sembla que estem fent alguna cosa, sembla que estem fent alguna cosa. No, amb el material legislatiu que tenim en matèria de llengua es pot fer molta cosa si es té la voluntat política de fer-ho complir. Torno al tema de la refundació de la Corpo, que per mi és vital. La Corpo era, en un moment donat, en el moment daurat, va ser un portaavions descomunal, brutal, modern de la llengua catalana. I d'aquest portaavions s'enlairaven avions de tot tipus, que anaven a buscar targets i públics de tot tipus. Avui aquell portaavions és un vaixell envellit, i jo crec que desnortat, que no sap on va i que qualsevol dia d'aquests embarrancarà en una platja perduda i ja no ens en recordarem d'ell. És una televisió que només agrada als majors de 50 anys. Aquest és el target de TV3, en el qual m'incloc, però que ha perdut completament el públic jove. El públic jove simplement està en altres plataformes i se l'ha d'anar a buscar allà on és. Els nostres fills estan a TikTok, els nostres fills estan a Twitch, els nostres fills estan a Instagram, els nostres fills estan a YouTube i la Corporació Audiovisual Pública de Catalunya ha d'anar a buscar els nostres fills allà on són. No ha de ser tan pretensiosa de pensar que els nostres fills aniran a buscar-la a ella. És la Corpo que ha d'anar a buscar els nostres fills i en els joves d'aquest país. I això demana un canvi tan brutal de les dinàmiques internes de la Corpo, dels perfils professionals necessaris, dels sistemes de gestió, etc. O sigui, que és realment una autèntica revolució. Es necessita una valentia política molt gran per fer-la, però crec que li hem d'exigir al govern. Fixeu-vos que acabo de dir, els nostres fills estan a TikTok. TikTok fa 2 anys, 3 anys, ni existia. El mercat va molt ràpid. Necessitem una Corpo que sigui capaç d'anar tan ràpid com el mercat. Perquè si el dia que la Corpo arribi a TikTok, els nostres fills ja estaran en un altre lloc. Sí, si anem a aquest ritme, sí. I per tant, diguéssim, això és una... Vaja, no sé, jo diria, en els pròxims 4 anys, si el govern de Catalunya és capaç de fer això, jo donaria aquesta legislatura per completament bona, diguem-ne. Sí, de tota manera... Perdona, dic que estic totalment d'acord amb el que comentes, Eduard, però és que, a més, jo encara aniria una mica més enllà en el sentit de demanar al govern que realment, i com apuntava abans el Tatxo, la llengua catalana sigui un dels eixos principals de govern i sigui un eix transversal del govern. Ara hem vist que en lloc d'una direcció general serà una secretaria sectorial, la qual cosa sembla que, a veure, sobre el paper pot ser un avenç, però continua estant en un departament de cultura, quan hauria de ser una cosa molt més transversal que no el Departament de Cultura. Això hauria d'estar a presidència, perquè hauria de ser un eix del govern, perquè la llengua afecta a tot. I, per tant, si no ens conscienciem que la llengua afecta a tot
i que ha d'estar present en qualsevol política, de la mateixa manera que hi ha presents les polítiques feministes, per exemple, la política lingüística ha de ser present a tot arreu. Per una qüestió primera de responsabilitat lingüística, allò que dèiem, si volem ser, doncs ens hi hem de posar, per una qüestió de responsabilitat lingüística, però també perquè hem de recordar que l'ús de la llengua és un dret. I és molt important que recordem això, que l'única manera de respectar els drets lingüístics és una llengua perquè es pugui promoure, perquè es pugui fer servir, s'ha de fer útil i ha d'estar a tot arreu. I si el govern del país no té la consciència que aquesta llengua ha d'estar a tot arreu i no hi posa els mitjans i no hi posa la voluntat, no anirem enlloc. I trobem a faltar una miqueta això. Si em permets una cosa, ara que deies que la llengua és un dret, jo crec que aquest és un dels problemes que tenim amb el català. Perquè la llengua és un dret, és obvi, ningú m'impedeix a mi parlar català, ningú. Pot ser que el senyor de davant no m'entengui, però ningú m'impedeix. El problema del català és que no és un deure. Aquest és el problema del català. Que un dret el té tothom, un dret, jo tinc dret a parlar swahili, però l'espanyol és un deure i el català no és un deure. I aquí és on tenim el problema greu, perquè a partir d'aquí, ara em contradiré a mi mateix. Sí, el govern li pot ficar els 1.000 milions per la promoció del català o per fer productes en català, els mitjans de comunicació, per anar a TikTok, per anar on vulguis. Però els anirem tirant per una escombraria, perquè si la població en general no té la sensació de que serveix d'alguna cosa el saber català i el parlar català i l'entendre català, no servirà de res. I per tenir la sensació de que serveix per alguna cosa, no tens més remei que fer-lo un deure. I si no el fas un deure, no funcionarà. Després de la transició, quan se va crear TV3 i va començar la immersió lingüística, la impressió que hi havia a la gent castellanoparlant era que era útil aprendre. Primer, que hi havia com una mena de sensació de que el català era una obligació. Fins i tot hi havia gent, jo recordo taxistes que se'm queixaven perquè el seu fill suspenia català. Hi havia una sensació de que amb el canvi de govern, o sigui, amb l'autonomia, amb l'Estatut, doncs la llengua catalana passaria a ser una llengua obligatòria i que tothom l'obligarien a parlar català. Recordo, jo estava a Pamplona, no és el cas del català, estava al País Basc, però a Pamplona recordo escoltar amb un autobús una persona que deia si gana el PNV nos obligarán a todos a hablar vasco. I l'altre li deia, bueno, pues què? Pues hablaremos vasco, no? Pues el mateix passava aquí a Catalunya. La gent pensava, quan hi hagi l'Estatut, ens obligaran a tots a parlar en català. Llavors, la gent entenia que el català era molt útil per la seva promoció social. Els pares volien que els seus fills parlessin català i sabessin català perquè això pensaven que els atorgaria una millor posició per pujar en els seus llocs de treball, per tenir accés a millors llocs de treball en general, i hi ha més sous i més... Això s'ha perdut totalment, perquè era mentida. O sigui, allò que nosaltres pensàvem que el català era obligatori, era útil, era mentida, no era veritat. Els espanyols són molt més llestos. Els espanyols fiquen a la Constitució que el castellà és obligatori i que el català és un dret. I nosaltres ja ens quedem tranquils i diem, bueno, no hi ha problema, que nosaltres fem la immersió lingüística i tot això d'aquí. No és veritat. En el moment en què és un dret i l'altre és una obligació, canvia totalment el panorama. Perquè què ens ha passat? 40 anys després, com que no és un deure, com que no passa res si no saps català, com que l'únic que t'arrisques és a que algú et digui, escolta, parlem en català, però és que ni això, perquè al final el que demanes perdó ets tu, per decidir en català. Com que no és això, ningú no té cap transcendència el fer això d'aquí. Per tant, jo fer lleis no, però fer lleis per dir, no, escolti, és que... I el problema és que ni tan sols nosaltres defensem aquelles lleis que traspassen una miqueteta el d'això. La llei del cinema. Escolta, el follon que es va muntar quan van vindre les majors i van dir que no portarien les pel·lícules catalanes, doncs que no les portin. Escolti, si vostè no vol portar les pel·lícules als cines catalans, no les porti. No tinc cap mena de problema. O sigui, un govern ha de governar. I nosaltres ens hem de creure el que volem fer i hem de governar. Això és el que... No tindrem res a fer. Per molts milions que fiquem a la maquinària.
Si És que ens ho hem de creure. Si em permeteu, Sí, home, i tant. que hem parlat d'educació, hem parlat de... I ara que estem dient que el català no és un dret, doncs, evidentment, això que està passant a nivell social, això està entrant a les escoles. Vull dir, està entrant a les escoles i, evidentment, ara comença a ser un factor preocupant. Què passava anys enrere? Jo, quan vaig començar a estudiar, fèiem una hora de català a la setmana, vull dir, vinc de l'EGB, i per tant, fèiem una hora de català a la setmana i a partir de la segona etapa ja tenies algun mestre en català. Jo vaig aprendre el català perfectament, me'n vaig anar a la secundària i allà a la secundària, és a dir, on no es parlava català, diguéssim, en pobles com el meu, evidentment, si anàvem a grans ciutats i això, doncs potser estàvem com més extens, però en pobles, a la primària no es parlava català i tenies mestres que no et parlaven català i en tenies algun. I aprenies el català, no? Era com que el que et parlava en català te l'ensenyava, el mestre català t'ensenyava el català i era exigent amb l'aprenentatge del català. I ara resulta, i t'anaves a la secundària i allà et submergies en un entorn més catalanitzat, que almenys és l'experiència que vaig viure jo, de gent de poble que després se'n va estudiar a la ciutat. Ara s'està donant, hi ha una reversió en aquest sentit. S'assegura més el català a la primària i te'n vas a la secundària i allà es perd ja aquesta utilització del català fins i tot a les aules, perquè ja no parlem dels patis. El català als patis l'hem perdut a primària, l'hem perdut a secundària, però és que a secundària l'estem perdent fins i tot a les aules. I és que ja tenim docents que només parlen en castellà. I per què passa això? Perquè hi ha una administració que no l'està defensant com toca i que no està dient que s'ha de fer les classes en català de forma obligatòria. I això no està anant en contra del castellà, ni molt menys. Està assegurant l'aprenentatge del català i està assegurant la cohesió social que tant es defensa amb la immersió lingüística. I ara aquí és on vull anar a parar. És el model que se suposa que tenim en els centres educatius com a model lingüístic, però que ni la mateixa administració l'està defensant. La prova és que ha fet un model lingüístic del sistema educatiu que parla de plurilingüisme. Plurilingüisme què vol dir? Està bé el plurilingüisme i és evident que nosaltres hem d'adquirir coneixement no només en català sinó en altres llengües. Però què passa? Quan això suposa que el català, que ha de ser la llengua vehicular, es desdibuixa aquest focus, aquí això és el que perjudica? Perjudica la llengua catalana. I així ho estem veient. Estem veient que cada vegada, diguéssim, la competència en català s'està perdent fins i tot a nivell de professorat. No tenim professors de català a les universitats. La gent no va a estudiar filologia. Per què? I tenim greus problemes per trobar professorat de català. I la qualitat de l'ús i del saber del català del professorat també és bastant greu, diguéssim. És que no trobaria la paraula perquè no fos... Vull dir que s'ha perdut molt perquè jo, que porto xarxes en el meu sindicat, m'esgarrifo de veure com els docents escriuen el català. És molt preocupant. I com el parlen. Jo vaig ser castellanoparlant fins, ja us ho dic, de família... Jo soc de la família immigrada, no es parlava en el meu poble, que parlava majoritàriament llengua castellana, que fèiem l'hora de català, una professora que defensava la llengua, vaig aprendre el català a 5è, 6è, l'escrivia perfectament, i el parlo i em veieu, no tinc accent, i no vaig començar a parlar-lo fins que no me'n vaig anar a l'institut, que hi vaig anar als 14-15 anys. Què està passant ara? Doncs que tot el que passa a la societat està entrant a dintre de les escoles i que no tenim una administració que hi posi els recursos i posi la defensa que pertoca. I jo penso que si no ho fa és per covardia. Tota la pressió que tenim de l'estat espanyol, amb tots aquests cops de sentència, amb aquests partits polítics que volen carregar-se la immersió lingüística, que ningú pot negar que s'ha de revisar aquesta immersió lingüística. És evident que la societat no estem ara igual que als anys 80, està clar, i que en aquell moment hi havia un context i ara en tenim un altre, però aquesta immersió lingüística ha de continuar existint bàsicament per dues raons. Un, perquè
la llengua vehicular ha de ser el català per la seva pervivència i més ara, avui en dia, en què la tenim molt minoritzada i que l'ús social cada vegada és pitjor, això per una banda, i per l'altra perquè continua sent un element de cohesió social en un sistema educatiu que tenim que és segregat, no, el següent. I per tant, si resulta que a sobre la llengua, amb un plurilingüisme que volen aplicar, ha de ser un altre factor de segregació, tindrem un altre problema de cohesió social a Catalunya que hem d'evitar a tota costa. Una mica l'anàlisi, i em deixo moltes coses, però que hem d'anar... És que una mica també enganxant això i el que deia el Tatxo, és evident que la llengua ha de ser un deure i més quan s'enfronta a una llengua tan gran com el castellà i que, a més, el castellà és un deure també. Però això, ara per ara, no depèn de nosaltres. En canvi, sí que depèn de nosaltres defensar que tenim dret a parlar català. I per parlar català, clar, parlar no és només que jo produeixi sons en català. No, és que el que hi ha al davant m'entengui. Perquè l'única manera de defensar el meu dret a parlar el català és que se mantengui a tot arreu i jo pugui tenir aquests referents en català. Això que tu deies abans, el que passava era que hi havia català a les aules, però al pati es parlava castellà. Ara és al revés. Ara, o sigui, a Plataforma hem fet un parell d'estudis sobre la llengua als patis, que ens hem hagut de sentir de tot, com segurament sabeu, i el que hem detectat és que al pati es parla bàsicament castellà. Per què? Perquè no hi ha referents culturals en català, el que dèiem abans. Aleshores, la llengua a les aules ha perdut prestigi i el pati ha perdut referents, amb la qual cosa, on som ara mateix? Doncs som que on s'hi posem ja, o això s'enfonsa, vull dir que quan puguem aconseguir que el català sigui un deure, ja no caldrà perquè estarem al nivell de l'irlandès. Perquè això va molt de pressa, com deia abans l'Eduard. Vull dir, això ara va molt de pressa. Per tant, necessitem això, necessitem un govern que realment sigui valent en aquesta defensa, que entengui que la llengua és una política troncal i transversal a tots els àmbits, a tots els departaments, que ha d'arribar a tot arreu, ha d'arribar al comerç, ha d'arribar a l'escola, ha d'arribar a les universitats, a les facultats de magisteri, a les facultats de dret, per exemple. Ha d'arribar a molts llocs i això ha de ser amb polítiques valentes i amb un convenciment. I després que els mateixos polítics també actuen una mica model. Clar, si els mateixos polítics canvien el castellà a la primera de canvi o a vegades veus textos que no tenen el nivell que haurien de tenir, doncs esclar, aquí és on tenim el gran problema també, no? Clar, i que elaborin polítiques lingüístiques que no siguin basades en la por a que les sentències judicials, aquests partits polítics que pressionen en contra de la immersió lingüística i que volen el trilingüisme, i resulta que ara fem un model, que el tinc aquí, un model lingüístic que parla del plurilingüisme, però en realitat és el trilingüisme, no perdem la nord, i que el que està fent és que resulta que tenim alumnat que domina perfectament el castellà, perquè és que el castellà l'aprens sense que te l'hagin d'ensenyar. La meva filla ha après castellà, a casa hem parlat català, li hem parlat català sempre, i ella l'ha après sense cap més que mirar 4 programes de televisió, el que diem, no? Per tant, què necessitem? És apostar per l'aprenentatge del català, assegurar aquest aprenentatge, i que no només sigui un aprenentatge del català, sinó que sigui una aposta per promoure el seu ús social, a més. I això només penso que nosaltres, evidentment, que ho hem de defensar, però l'administració ha de posar-hi, ara anava a dir una paraula malsonant, no la diré, però sobre la taula, i no fer un model lingüístic que t'està dient, sí, el català com a llengua vehicular, però que entremig, tu vas llegint, entremig et parla que el castellà i l'anglès també han de ser llengües vehiculars. No, a veure, això no pot ser, o és una o és una altra, però no pot ser que una ho sigui i després també les altres. Centrem-nos en una i l'altra ha de circular al voltant, que és fins ara el que s'ha anat fent. El que no pot ser és que tinguem, que està bé, alumnat que domini més l'anglès parlat i escrit que el català. I això està passant. És a dir... Perquè els referents culturals són en anglès, també. Clar. I aquesta és la qüestió. Per tant, evidentment que necessitem més una legislació més favorable, no cal dir-ho. Però amb el que tenim, com deia abans l'Eduard,
Només que complíssim amb el que tenim, jo què sé, el codi de consum, per exemple. El codi de consum, el 95% de productes de tota mena que es comercialitzen a Catalunya violen el codi de consum, que diu que s'han d'etiquetar almenys en català. Què vol dir almenys en català? Doncs que, per exemple, si tu vas a una d'aquestes grans cadenes de roba que tenen unes etiquetes així de llargues, amb tota una rastellera d'idiomes, el català no hi és. I això s'està comercialitzant a Catalunya. El codi de consum ho diu, això. I ningú fa res. Aleshores, només amb això, o per exemple, tal com deia el Tatxo abans amb la llei del cinema, ens la van retallar molt, però al final va quedar que un 25% de les pel·lícules que es projecten en sales catalanes havien de ser en català. Estem al 2%. Fins al 25%, mireu si tenim camp per córrer, i no ho estem fent. Vull dir que aquí, amb el que tenim ara, amb el marc reduït i pobre que tenim ara, tenim molt de camí per córrer, però per això cal un convenciment i una valentia de les institucions per poder-ho defensar i poder-ho tirar endavant. Penseu que hi ha en el model lingüístic parla, evidentment, de la immersió lingüística i del plurilingüisme. Sí? Que diu que la immersió lingüística, en tot cas, es farà servir només en aquells contextos on hi hagi... Això és horrorós, això. Sí, ara retorna perquè algú amb el micro. Hi hagi més alumnat però per la resta no. Dius, com que no, igual, perquè si resulta que en entorns on hi ha més alumnat més català, amb la llengua predominant en català materna, si no els hi estàs donant també l'ús del català, acabaran passant també, és que acaben parlant castellà i a més parlant el català malament perquè foten unes castellanitzades increïbles i estem perdent un altre cop aquest alumnat. Estem creant molta desigualtat i un altre cop anant a favor d'una llengua castellana més majoritària que ja l'aprenen en l'entorn, en el dia a dia. Perquè aquest model lingüístic parteix que el català i el castellà són iguals i el català i el castellà no són iguals. El castellà té molta més presència social, amb la qual cosa tu no pots posar-lo al nivell que el català. I la prova és que en un dels estudis aquests de patis que hem fet, que l'hem fet a Valls, que Valls és una població on en teoria hi ha una majoria de catalanoparlants, doncs el 35% de les converses que es fan als patis es fan en català, el 35% a Valls. Sí. Aleshores, què hem de fer aquí? Vull dir, aquí hem de fer immersió lingüística en castellà? Quan només un 35% de les converses són en català? Doncs aquesta és la qüestió. Vull dir que hem partit d'una mala base i que ara en llocs com Valls o com Olot, per exemple, doncs veiem que als patis la llengua que es fa servir és el castellà. Falten aquests referents en català i falta una política lingüística en l'ensenyament molt més decidida en aquest sentit. Exactament. Defensar la immersió lingüística, que és un model de garantia d'èxit, de cohesió social i d'aprenentatge de la llengua, i que segurament, a més, l'aprenentatge no només del català, sinó del català i del castellà, vull dir que és que, i fins i tot a l'anglès, no? Perquè al final no és augmentar les hores, és que les hores que es facin amb qualitat. Efectivament. Vull dir que no es tracta d'augmentar les hores d'anglès a les aules, es tracta que les hores que es fan d'anglès o de castellà siguin de qualitat, i el català ha de ser la llengua vehicular, la que vehiculi tot això. Doncs això és defensar-ho, evidentment fent totes les revisions que calgui, perquè evidentment el context social ha canviat respecte als anys 80, això està claríssim, i hi ha molta mancança, però s'ha de revisar i s'ha de defensar això. Doncs això, nosaltres, diguéssim, a nivell educatiu és el que demanaríem, però és que és el que reflectirà també a nivell social, no? És defensar aquest model lingüístic i, a més, defensar l'ús social i donar-li un valor, diguéssim, el mateix valor que té qualsevol altra llengua, doncs a la llengua catalana. I això l'administració, si ja no és capaç ella mateixa de fer-ho, per por, per pressió política, clar, és que també ja tenim una base feble on clavar el peu, no? I tenim molta feina política a fer en aquest sentit. Molta. Si em permeteu, en Hortènsia puc, sí? Sí, i tant, per favor. Intento lligar el tema de l'escola i el tema de l'audiovisual, perquè l'estem tractant com si fossin dues coses diferents i que van molt unides. Els referents dels nanos són audiovisuals, són 100% audiovisuals, els joves d'avui. I
I el català no està present allà on ells són. O sigui, ells són a les xarxes, ells són... Ja ho hem dit, no? És impossible que una llengua moli, per dir-ho en un llenguatge boomer, és impossible que una llengua moli si no està allà on passen les coses que molen. Efectivament. Les coses que molen, que els hi molen a ells, passen allà. No passen a l'escola. A l'escola els hi passa, hi ha coses, és el contrari, és el lloc que no mola. El lloc que mola són les xarxes socials. Per tant, aquesta operació és a dir, hi ha d'haver una operació massiva de generació i distribució de continguts en català a les xarxes socials, adaptant-se als llenguatges i a les formes de cadascuna de les xarxes i de cadascuna de les plataformes, i perquè, si no, serà impossible generar el canvi. És a dir, si això és un cercle viciós, el que estem patint, en algun lloc has de trencar-lo, el cercle viciós. En algun lloc has d'apretar, pitjar el botó per intentar canviar la dinàmica. Jo, honestament, crec que el lloc on cal incidir és en l'audiovisual adreçat a joves. Que si això canvia, canviaran moltes coses. També canviaran les converses al pati. Perquè les converses al pati també són en la llengua que mola. Clar, lògic. I parlant dels referents, ells de què parlen? Doncs parlen del que veuen a les xarxes. I si veuen a les xarxes en castellà, és normal que parlen en castellà. És a dir, jo crec de debò que la gran intervenció pública que es necessita, i no és a base de lleis, és a base de diners i de voluntat política, és en l'audiovisual. També crec que d'alguna manera caldria recuperar una certa èpica col·lectiva de la normalització lingüística. O sigui, els primers anys de l'autogovern, ho recordava el Tatxo abans, ostres, hi havia com un vinga, va, anem a fer-ho. Anem a fer-ho i hi havia els catalanoparlants que volíem i després hi havia molts castellanoparlants que deien, hòstia, és que és just, és que el català s'ha de recuperar, és que ha de recuperar terreny, etc. I es va crear també a base de campanyes institucionals, de publicitat i de matxacar molt, es va crear una certa èpica col·lectiva que ens implicava a tots, no només a l'administració. Jo crec que això cal recuperar. I crec que cal tornar a dir que el català és cosa de tots, o sigui, ara podríem repassar tots els lemes i tots els eslògans de les campanyes dels anys 80, diguem-ne. Això cal tornar-ho a dir, perquè hi ha hagut un canvi sociodemogràfic brutal a la societat catalana a Catalunya. L'altre dia vaig estar mirant les dades i en 10 anys, o sigui, aquesta sensació que tenim d'angoixa, molts catalanoparlants, com de minorització al carrer, de dir que, hòstia, de sobte què ha passat? Som menys. No som menys els catalanoparlants. Numèricament som els de sempre. Aquí el tema és que hi ha hagut en 10 anys, han vingut 1 milió de persones noves a Catalunya de l'estranger i no han arribat a un estat independent anomenat Catalunya que per entendre'ns, a la frontera t'atura i si no aprens a dir bon dia no passes. No, han arribat a Espanya. Psicològicament han arribat a Espanya. I, per tant, s'ha produït de sobte que érem el 50%, més o menys, i ara al carrer som el 30%. I aleshores això genera una angoixa molt gran a molta gent. Però és que el canvi en l'estructura sociodemogràfica ha sigut bestial. Per tant, cal tornar als orígens. Cal tornar... O sigui, és una situació com la que hi va haver als anys 60 amb la immigració que venia d'Espanya. I el que es va fer als anys 80 va ser una resposta a això. Va ser un dir, ei, vinga, va, que si no se'ns mora el català, vinga, va, endavant, no? I aquesta èpica també la trobo. Perdó, iniciativa de moltes famílies castellanoparlants, que volien... Absolutament. Coloma de Granet, i tant, i tant. La immersió és evident que la immersió hauria estat impossible sense l'impuls i la complicitat de les famílies en els barris i ciutats castellanoparlants. Jo em pregunto si avui tindríem la mateixa complicitat en les mateixes ciutats i barris per engegar una cosa com aquesta. Això és el que et deia jo.
el que et deia jo abans. Si no creuen que als seus fills els servirà d'alguna cosa, doncs no faran absolutament res. I jo puc estar més d'acord amb tu amb el tema de les xarxes socials. El problema que tenim és que les xarxes socials el que han fet és democratitzar la distribució de missatges. I, per tant, ara ja no és un emissor que es diu TV3 o que es diu Telecinco, que emet i envia a tothom. Ara és la gent, tothom. I, per tant, és molt difícil incidir-hi, perquè és una col·lectivitat molt i molt i molt gran. I amb voluntarisme, amb demanar-li a la gent, escolta, no, a les xarxes socials vés-hi en català, amb això. Sí, pots agafar i comprar uns quants, però el problema és que les xarxes, com deia, s'han democratitzat i la gent diu el que vol. Ja no hi ha una elit que és la que decideix el que es distribueix audiovisualment i en quina llengua, sinó que la gent fa el que li sembla, el que vol. Una persona s'hi posa i diu el que li sembla. I si aquesta persona creu, i aquesta persona em refereixo no a un centenar de persones, sinó a desenes de milers de persones. Per tant, són hàbits socials que són difícils de canviar perquè afecten una col·lectivitat molt gran, no a un número petit de persones. Si aquesta gent no té la voluntat de fer un català i a vegades se li demana per voluntarisme, simplement, escolta, mira, ajuda'ns, hi ha gent que no té aquesta visió de la vida, que s'ho van per la vida d'una forma molt més normal que nosaltres, no pateixen per aquestes coses que patim nosaltres. Viuen la seva vida dia a dia i ningú té que demanar-los que canviïn el seu d'això d'aquí perquè estan al seu perfecte dret de fer el que vulguin. Jo crec més que efectivament les administracions, aquesta cosa que nosaltres ens hem ficat aquí a Catalunya de que no són les administracions, no poden dir o deixar de dir o que han d'anar en compte o vigila perquè ens faran això o això o altre, jo que ens hem de treure del cap i hem de ser bastant més exigents. Si nosaltres, per exemple, és que hi ha una cosa tan simple com qualsevol funcionari que estigui a Catalunya, català o no català, ha de parlar el català i tindre un nivell determinat. I ha de parlar sempre en català. O sigui, no pot ser que a les oposicions sigui un mèrit saber català. No, ha de ser eliminatori. O sigui, si no el saps, com l'espanyol és eliminatori. Si tu no saps espanyol, no pots ser jutge aquí a Catalunya. No pot ser. No pot ser a Madrid. Però si no saps català, tampoc pots ser jutge aquí a Catalunya. Però un català d'un nivell per poder portar un judici. És intolerable el que passa, per exemple, als jutjats, però això passa en general. I mentre no es prestigia això d'aquí, mentre algú no vegi que aquí els jutges, si no saben català, no poden venir aquí. I si això significa, escolta, o els notaris, escolta, si això significa que hi ha un determinat número de notaris o de funcionaris de l'Estat que no poden venir a Catalunya, doncs que no vinguin. O sigui, ha d'haver l'obligació d'aquesta gent d'aprendre català. Hi haurà un número d'aquests funcionaris que dirà doncs jo hi vull anar, jo aprendré català. I així es prestigia una llengua, perquè la fas obligatòria. Fas que la gent hagi d'aprendre-la per guanyar-se la vida i per demanar i per estar. I a partir d'aquí pots legislar moltes coses, però has de legislar-les i, com tu també molt bé deies, Eduard, les has de fer complir. Si no les fas complir, doncs malament rai. Et pots quedar molt content dient que el 25% de les pel·lícules les fas en català. Si després això no ho fas complir, i fer-les complir vol dir ficar multes. És que no... Aquí tenim una... O sigui, aquí fiquem multes per tot. L'altre dia em van ficar una multa perquè el cotxe del meu fill, que està al meu nom, es veu que el meu fill li havia modificat el tub d'escape i feia una mica massa de soroll. I em van ficar una multa. És multa per tot. Però no pots ficar una multa pel tema del català sense que caiguin llamps i trons de tota mena i sense que nosaltres diguem no, escolta, és que això no ho podem fer bé, no podem multar per això, no, vaja, quin desastre, hem de ser més tolerants amb la gent, hem de ser més... Escolta, si som un país i ens ho creiem, doncs hem d'actuar com un país que s'ho creu. I si no fem això d'aquí i comencem des de la base, per això deia abans que els 4 anys em semblava un oxímoron, no? Perquè crec que és una cosa molt més llarg termini. Però si no ho fem així, no arribarem enlloc. Si tirarem diners amb una escombraria. De totes maneres, Tacho, el que dius del català com a... que no només sigui un dret, sinó sigui un deure, i per tant que sigui obligatori com el castellà, que conceptualment hi estic totalment d'acord, però això implica una modificació legislativa que no té cap possibilitat de prosperar. És a dir, també quan li demanem polítiques lingüístiques al govern,
crec que hem de ser realistes en funció del context. Sabem perfectament que una modificació legislativa d'aquest tipus, impulsada pel Parlament de Catalunya, duraria el temps que trigaria el Tribunal Constitucional a suspendre-la, diguem-ne. Hi ha una negociació entre el govern espanyol i el govern català, no? Sí, però el Tribunal Constitucional no està al·ludit per aquest... No està implicat. És a dir, jo crec sincerament... El simple fet, perdona, Eduard, el simple fet que el govern català portés a la taula de negociació amb el govern espanyol no, sembla ser que s'han ficat d'acord per promocionar els Jocs Olímpics dels Pirineus, no sé quant, ho trobo molt important, però és un tema que no afecta al rovell de l'ou del que és aquest país. Que el govern català s'ho cregués i digués, no, mira, escolta, el primer punt és que volem que el català sigui obligatori. El simple fet que facis això ja canvia la percepció que en té la gent. Ja ho canvia totalment. Des del punt de vista de percepció, tens raó en què és obvi que si tu vols posar un tema a l'agenda pública, diguéssim, i vols provocar una sacsejada, diguéssim, ets tu que l'has de posar sobre la taula, diguéssim, no te'ls posaran els altres, no? El que dic és que això demana una reforma constitucional que és inviable, ja està. Només dic això, és a dir, que si es tracta de demanar-ho simplement per posar el tema del català sobre la taula, com una tàctica i tal, doncs puc estar-hi d'acord. Ara... Es negociaran ara, és possible que es posi sobre la taula un pacte fiscal com el del País Basc. Jo crec que també això és impossible, però es posa sobre la taula, no? Sí. A Catalunya tothom està convençut de que ha d'haver-hi un pacte fiscal, que és un cas de corrupció. Sí. El mateix passaria amb això? Si tu dius... Qualsevol modificació substancial és a dir, a partir del moment en què el Tribunal Constitucional posa el límit amb la seva sentència, de dir, miri, l'autogovern fins aquí. Això és el que fa el Constitucional amb la sentència de l'Estatut, diu, miri, fins aquí, i marca el topall. Qualsevol salt en l'autogovern seriós, en temes que afectin el moll de l'os, com tu reclames, Tacho, requereix una reforma constitucional. O sigui, i aquesta és inviable, diguem-ne, perquè no hi ha les majories per fer-la. Per tant, de debò, jo dic, escolta'm, les lleis que hi ha, estem disposats a fer-les complir. Perquè és que si no ets capaç de fer complir el Codi de Consum, com vols que em cregui que faràs complir que el català sigui obligatori? No m'ho crec, simplement no m'ho crec. Un govern el que ha de demostrar que mana, manant. No encarregant-li al Parlament que faci lleis que després no aplicarà. I des del punt de vista legislatiu, jo, vaja, estaria feliç només que fessin complir les lleis que estan aprovades i que demostressin voluntat de manar, voluntat de poder, exercir el poder, al final és això, fer complir les lleis. És com que deies dels jutges. Els jutges no tenen l'obligació de parlar català. Poden exercir sense saber-lo. No la tenen. I per canviar això, cal canviar una llei orgànica que no hi haurà majories per canviar-la. No, i fixeu-vos que en aquest sentit la llei orgànica del Poder Judicial, per això també és important allò que dèiem del tema dels drets lingüístics, no? O sigui, la llei orgànica diu que les actuacions judicials s'han de fer en castellà i aleshores hi ha un epígraf a sota que diu també es podran fer en altres llengües d'acord amb els estatuts respectius. I ara, clar, el Consell d'Europa el que està dient és, a veure, un moment, és la persona que rep la justícia la que ha de decidir en quina llengua es fa la justícia. Clar. I això aquí no és viable, perquè tu pots anar i dir vull la justícia en català i et poden dir que no i no passa res. Aleshores, aquí hi ha un problema de vulneració de drets, també, que això no s'ha de poder permetre, no es pot permetre. Igual que la salut, no? Igual que la salut. No tenim dret a escollir amb quin idioma li parlem al metge que ens pot salvar la vida. Vull dir que estem igual. Els metges poden parlar... Jo no puc estar més d'acord amb el que deies, Eduard, que el primer que s'ha de fer és fer complir les lleis. És obvi que tenim lleis que no s'estan fent complir i que s'han de complir. I això és així, no tinc cap mena de dubte de que és d'aquesta manera. Però això no trau
que jo reclami que el govern posi la qüestió del català i la qüestió de la seva utilitat pública o de la relació que ha de tenir amb els parlants, amb el sentit del que estic dient jo, de que els que parlem català tenim el dret de parlar català i volem que la gent que està aquí a Catalunya servint-nos des d'un punt d'administració pública tingui el deure de parlar-nos en català, i això d'aquí pot haver-hi moltes constitucions i moltes lleis orgàniques del Poder Judicial que diguin el contrari, però això no impedeix que el govern no ho posi damunt de la taula com un eix de la seva actuació. D'igual manera, escolta, que donin l'amnistia també és anticonstitucional i no per això el govern no diu, escolta, jo fico com que donin l'amnistia. El govern diu, vull un referèndum d'autodeterminació i és totalment anticonstitucional. Escolta, però fica sobre la taula el dret a l'autodeterminació i la gent el fa seu i reclama que sigui així. O fica sobre la taula que vol un pacte fiscal i també és anticonstitucional, però també la gent ho reclama i ho vol. I d'aquesta manera, aquests temes, la ciutadania els percep com a importants. I aquí a Catalunya la ciutadania no percep que el seu govern consideri el tema de la llengua un tema important, perquè no li reclama al govern central. L'únic que fa són declaracions una mica grandiloqüents. Sí, el català... Sí, és molt important, però, la veritat. El govern s'amaga. Quan li diuen alguna cosa de la llengua, s'amaga i se'n va cap enrere. No només això. La cosa és, que si no diran que som intolerants, hem de respectar. Hem de respectar, no? Que a vegades, no sé, ara jo m'he anat a comprar-me una ampolla d'aigua i he dit una ampolla d'aigua i les noies que m'atenien del bar, a veure, aigua, jo crec que és universal, o sigui, té una I, però... S'entén perfectament. S'entén perfectament, doncs li dic una ampolla d'aigua, la noia sud-americana, però bueno, i m'ha mirat amb una cara i dic ampolla d'aigua i li assenyalo. No m'estava entenent. Jo dic, no m'ho puc creure. O sigui, al final li he dit aigua. Doncs no m'ha entès. O sigui... No, perquè no t'ha volgut entendre. No m'ha volgut entendre. I llavors jo, si li torno a repetir, quedo com la intolerant que no vull facilitar-li que li estic demanant una ampolla d'aigua quan li he assenyalat, li he repetit i li he dit aigua, que gairebé ja semblava que deia aigua. Aquesta noia fa potser no sé quant temps que ha arribat, m'és igual. Però el problema principal no és aquesta noia. El problema és que te'n vas demà a la comissaria de policia de carrer Balmes a fer-te un carnet d'identitat i com diguis alguna paraula en català et fotran al carrer. O si vas a un jutjat i el jutge tal i qual et fotran un traductor. Jo aquesta gent que no és la noia. Jo els respecto molt. Els que no respecto són els funcionaris de l'Estat. El que jo em refereixo és que quan tu no vols canviar la llengua perquè vols intentar, et tracten d'intolerant. És a dir, i per això el govern el que fa és dir, tema lingüístic, perquè ens tractaran d'intolerants, per tant, integrem. No, integrem, però això d'integrar el que està fent és anar en perjudici de la llengua catalana. Un exemple, les oposicions de docents, o sigui, si tu t'has de treure una plaça que aniràs a treballar en una escola, tu has de fer-les en català. Doncs no. Tens la possibilitat de fer-les en castellà. Això no s'entén. O sigui, no s'entén. Tu t'estàs traient per guanyar-te una plaça de funcionari en escoles públiques catalanes que tu se suposa que has de donar les classes en català. Has de poder defensar unes oposicions, una programació en català. És que em sento més còmode en castellà. Ja, però és que tu no t'has de sentir més còmode en castellà, has d'arribar al punt que et sentis còmode en català. I això és la por aquesta de que si no li deixem fer, serem intolerants, discriminatoris. Jo crec que el govern, les administracions tenen aquesta... Em permeteu que intervingui ara mateix perquè precisament has tocat la paraula clau. Estem arribant a 7:15 i hem quedat que acabaríem a 2:15 i vull ser molt rigorosa amb això. No hi ha gaires preguntes, però n'hi ha una que m'agradaria, ja que dius això del govern. I creieu que el govern s'hi posarà amb aquest tema? Què penseu del govern actual? Tots quatre dieu què us sembla. Creieu que podem aconseguir alguna cosa amb el govern actual? Qui comença? Tatxo, vinga, que ets el que estan abans. No et sabria dir, perquè desconec fins i tot les persones que estan al càrrec de la política lingüística d'aquí, però jo no et diria el que farà perquè no ho sé, jo diria el que jo li demanaria, i és que posés
que posés la política lingüística i posés el català com un dels seus eixos. I en tots aquests anys que hi ha hagut de procés, doncs ha estat una mica al revés. S'ha intentat amagar el tema del català, no? No sé si per no molestar, pel que sigui, però jo crec que el govern de Catalunya ha de... És que ara he vist que una de les preguntes deia no, sí que un que ha fet un dels xat, el xat ha ficat que ell es veu que està a la direcció general o on sigui, i ha dit no, als judicis pots parlar en català. Efectivament, als judicis pots parlar en català, però el jutge no parlarà en català. O sigui, jo no he anat a molts judicis, intentes parlar català i et sents com si ja t'haguessin jutjat. És així de senzill. O sigui, estàs en infinitat de condicions. El que jo reclamo és que el jutge, si una persona, un advocat o un testimoni o un acusat o el que sigui, se dirigeix en català, el jutge se dirigeix en català amb tota normalitat com es dirigeix en castellà amb una altra persona. O sigui, no allò, sí, va, vostè té dret a parlar en català i escolti, els jutges que diuen ficarem un traductor, ja traduirem, això és una barbaritat. Això és l'enganyifa que ens fiquem. Això és l'enganyifa que ens fiquem nosaltres mateixos. No, ja ho tenim el dret. I ara ja sé que això és però ara deixo que la gent, això és un tema de la gent, que facin ells, que la ciutat sigui seva. No, la ciutat és meva. L'únic que demanaria és això, no sé el que faran, però jo li demano això d'aquí. Perquè crec que, a més a més, que estem en un moment bastant clau, perquè, com deia abans, la democratització de les xarxes socials i dels mitjans de comunicació fa que, al final, la gent sigui la que ha de decidir què vol fer. I nosaltres sempre ens creiem que amb voluntarisme ho farem tot, i no és veritat. Amb voluntarisme no farem res. Eduard, volies dir alguna cosa, em sembla. Bueno, contestar la pregunta, si creiem en aquest govern per fer això, jo diria que moltes de les coses que hem dit aquí, honestament, no crec que hi hagi la valentia política per tirar-les endavant. En canvi, sí que crec, per la informació que tinc, que la voluntat de fer una sacsejada molt important a la Corpo, TV3, Catalunya Ràdio, etc., sí que hi és, i que és seriosa, i que un dels eixos d'aquesta refundació és precisament una de les motivacions d'aquesta refundació és dir, necessitem el portaavions que teníem a favor de la llengua a nivell audiovisual. Això sí que crec que volen fer-ho i crec que passarà. Potser no passarà exactament com voldríem, però que crec que passarà. Altres coses, com dèiem, el tema del compliment de les lleis que obliguen les empreses, m'agradaria pensar que sí, però ho dubto molt. Mireia. Bé, des de Plataforma per la Llengua nosaltres fem aquesta feina d'anar perseguint els governs perquè compleixin, justament, per començar, perquè compleixin aquest marc legal. Nosaltres esperem d'aquest govern que com a mínim ha fet aquest gest d'augmentar la categoria de la direcció general, l'ha convertit en una secretaria. Això ja és un gest que et dona a entendre que li volen donar una miqueta més d'importància, però no n'hi ha prou amb això, evidentment. Això només és un gest, diguem, a l'organigrama, que no està malament, però que esperem que no quedi només en un gest, que realment això representi que la política lingüística es converteix en un eix troncal. Nosaltres insistirem sobretot en això, o sigui, en l'àmbit audiovisual, en els joves, escoles i universitats i escoles també de magisteri, perquè per nosaltres és clau el món dels joves, perquè ells són el present i el futur de la llengua i si amb ells no hi entrem no ens en sortirem i seguirem pressionant i demanant que compleixin els compromisos que han adquirit respecte de la llengua, que sobre el paper els han adquirit, però ara cal veure si a l'hora de la veritat els posen en marxa. Nosaltres continuarem pressionant perquè així sigui. Veurem. I a l'escola què pot passar? Bé, Us poden ajudar el govern actual? Bueno, no tenim moltes expectatives perquè per nosaltres el govern actual és una continuïtat del que ja teníem, vull dir, no ha canviat ni el partit polític ni el perfil de les persones que, diguéssim, que tornen a agafar l'educació, però, evidentment, seguirem picant pedra perquè aquest model lingüístic que volen
que ja està vigent aquest model lingüístic que tenim. Penseu que amb la creació de perfils professionals ja tenim docents que tenen el perfil d'ICLES i no sé què, i per donar àrees en llengua estrangera, ja aplicar fins i tot àrees en castellà, perquè així això existeix i clar, això, a més deixar en els centres educatius l'autonomia per crear els seus projectes lingüístics en funció de la realitat sociolingüística que tenen i socioeconòmica, etc. I dius, no, ha d'haver-hi un sol model lingüístic que posi la llengua vehicular, el català, en el centre i que la resta, diguéssim, giri al voltant d'aquesta llengua vehicular i que sigui igual per tots els centres educatius, perquè és l'única manera d'assegurar que no hi hagi segregació en temes de llengua, que es doni la cohesió social i que l'aprenentatge i la pervivència de la llengua sigui efectiva. Però, a més, mira, el que deia dels audiovisuals, és importantíssim que es creï una política d'audiovisuals amb continguts en català i plataformes en català, etc., perquè fins i tot l'escola pugui nodrir-se de tots aquests recursos que són els que, com ha dit l'Eduard, molen el jovent i, per tant, per qui els podríem enganxar per tornar a donar aquesta importància a la llengua i aquesta necessitat d'aprendre la llengua i d'utilitzar-la socialment. I això s'ha de picar molta pedra encara en aquest sentit. Jo penso que així tots en conjunt, vull dir, perquè realment l'escola és un reflex de la societat. O sigui, abans era al revés, no? L'escola havia d'educar en societat i ara resulta que és la societat que ha entrat a l'escola de ple i l'escola està allà encallada amb una realitat que està malmetent una mica la utilització del català i està devaluant fins i tot la llengua. Llavors, hem de seguir picant pedra perquè a mi ens fa la sensació que continuem amb aquesta por, continuem amb aquesta mateixa política de por, de no siguem intolerants i de poca defensa del que és la llengua. És que, en resum, al final sembla que som els que parlem català els que som intolerants, no? I jo no sé, jo recordo fa molts anys que semblava, hi havia com la sensació en l'aire de que si parlaves català t'integraves molt més, no? I si tu eres una persona que venies de fora i parlaves un altre idioma, inclús el castellà, havies de fer un esforç per parlar en català perquè valia la pena. Valia la pena, t'integraves, tenies més possibilitats de feina, podies ser un més de la societat catalana. I em fa l'efecte que tant els partits que defensen l'únic ús del castellà com la gent que els recolza han fet una feina molt potent amb això. I ells mateixos en el Parlament, sabent parlar català perfectament, parlant en castellà directament i després te'ls trobes i parlen català. Jo penso, en el Parlament no es podria obligar, dic jo, a que si l'idioma del Parlament és el català, que es parli català, amb gent que el parla habitualment, no? Si comencem per aquí, potser faríem alguna cosa. No sé, s'han dit moltes coses en aquesta taula rodona que personalment les he gaudit moltíssim. Us heu quedat alguna cosa en el tinter? Voleu dir alguna cosa més? Ens queden 7 minutets. Jo us explico, si voleu, una anècdota que crec que pot ajudar a resumir bastantes de les coses que hem parlat. Potser alguns sabeu que jo vaig ser secretari de Cultura quan el conseller de Cultura era en Joan Manuel Tresserras. El conseller em va encarregar a mi la llei del cinema. La llei del cinema no es va fer al Parlament, es va fer al govern, va ser un projecte de llei fet des del govern, que després es va portar al Parlament. En la primera reunió que vaig tenir amb les Major em van dir d'una manera molt clara, els representants de les Major a Espanya, em van dir, mira, nosaltres no complirem aquesta llei. Jo li vaig anar a explicar què diria la llei, què volíem que digués la llei. I ells van dir, feu el que vulgueu, nosaltres no complirem aquesta llei. La recorrerem a totes les instàncies que faci falta, espanyoles i europees. Però fins i tot si les instàncies judicials us donen la raó, nosaltres no portarem les pel·lícules a Catalunya.
Us quedareu sense pel·lícules. O sigui, abans de fer això, de complir això, deixarem de distribuir a Catalunya. Jo me'n vaig anar al conseller i li vaig explicar el que m'havien dit. Li vaig dir, escolta, si no estem disposats a fer-la complir i si no estem disposats a aguantar la pressió d'una vaga de distribució del millor cinema del món, el de les majors, el més taquiller, el que la gent vol veure. Si no estem disposats a aguantar això, doncs, i aguantar la pressió i aguantar els titulars de premsa de que la Generalitat deja a los catalanes sin cine, etc. Si no estem disposats a ser antipàtics, més val que aturem aquesta llei i la fem diferent. I ho fem diferent. I ell em va dir, tira. Tira perquè si hem d'aguantar això, ho aguantarem. I jo convenceré el president que ho aguantem. Molt bé. Vam tirar i es va aprovar la llei. Res, 2 mesos després hi havia eleccions i el poble va decidir que hi hagués un canvi de govern, amb la qual cosa no vam tenir l'oportunitat de demostrar si era veritat o no que anàvem a aguantar aquesta pressió. No sé si l'haguéssim aguantat. Sé que la voluntat hi era, però no sé si l'haguéssim aguantat. Per això vol dir dues... I el següent govern doncs, simplement va agafar la llei i la va guardar en un calaix. I no va fer absolutament mai res per fer-la complir. I, per tant, les majors es van quedar molt tranquil·les i molt contentes. I la llei està allà, està aprovada i ningú la fa complir. Per tant, primera lliçó, quan les majors em diuen perquè em van dir no la complirem i només complirem aquesta llei el dia que siguem un estat independent. Així de clar m'ho van dir. Nosaltres complim les lleis dels estats en matèria lingüística. D'una regió no complirem la llei perquè obrim una capsa de Pandora que no volem obrir. En primera lliçó, hi ha determinades coses que si no ets un estat no les pots fer. Segona lliçó, si legisles, fes-la complir. Si no, no facis el ridícul i més val que no legislis. Jo t'explicaré només una última anècdota. Nosaltres vam produir la pel·lícula Vicky i Cristina a Barcelona, d'acord? De Woody Allen. I vam decidir que a Catalunya només es vegués en català, la versió en català, i ja està. Era en català i en anglès perquè la versió sortia... Vam decidir que fos així. Vam rebre pressions de tot arreu, de dalt i de baix, però és que la més divertida de totes va ser que un dia vaig anar a un sopar de FEMCAT, que se suposa, jo soc membre de FEMCAT, se suposa que és un lloc catalanista, no se suposa, ho és, no tinc cap mena d'això. Estic parlant malament només d'una persona que no diré el seu nom, no del reste de FEMCAT, que són gent extraordinària. I van a un sopar on va vindre el Jordi Pujol, que no sé si era president de la Generalitat o ja ho havia deixat de ser, no me'n recordo. Crec que ja ho havia deixat de ser. I va vindre, i llavors, de membre de FEMCAT hi havia una persona catalana, a més, se suposa catalanista, que era un executiu que portava una distribuïdora internacional aquí a Catalunya, una gran distribuïdora internacional aquí a Catalunya. I aquesta persona, només acaba el sopar, va vindre i em va pegar la bronca de la meva vida perquè distribuïem Vicky i Cristina Barcelona només en català. I em deia que això li faria un grandíssim mal al català i al cinema català, perquè era un error enorme, monumental, distribuir només en català Vicky i Cristina Barcelona. Aquesta gent se'n va anar a parlar amb el Woody Allen, se'n va anar a parlar amb la família del Woody Allen. I al final no vam tindre més remei que acceptar que amb 2 cinemes es passés la versió en castellà. I la forma que va fer el distribuïdor, què va ser? Va ficar 2 o 3 cinemes, o 4, no recordo quants, van ser els cinemes els que tenen més espectadors de Catalunya i va ficar la versió catalana a Vic, a Olot i a altres llocs d'aquestos. O sigui, jo ja ho sé que hi ha pressions per part de les majors, però, com tu dius molt bé, o aguantem com aguantaria un estat independent que no es deixaria trepitjar per aquestes empreses, o pleguem i no fem les coses, és així. I jo, perdoneu, però us tinc que deixar, d'acord? Perquè ja començarem. Moltes gràcies. Molt bé. Adéu. Mireia i Iolanda, teniu alguna cosa més a afegir i mirarem d'acabar en punt. Mireia i Iolanda, endavant, Mireia, per exemple.
Sí. Dic tu perquè jo ja crec que ho he dit tot. No, jo, a veure, en principi també, vull dir, estic d'acord amb això que diuen. És cert que amb la llei del cinema el conseller Tresserras va ser molt valent en aquell moment i que ara també és cert que vull dir, tot això que diu que les lleis que tenim les hem de fer complir i estem d'acord. Que hi ha coses que ens depassen, no? Si Espanya fos un estat, o sigui, si es considerés un estat plurilingüe, doncs no tindríem molts d'aquests problemes, però Espanya no es considera un estat plurilingüe. La qual cosa, doncs, a temes com aquest, o per exemple com la fragmentació de la llengua, insistir que valencià i català són llengües diferents, etc., quan nosaltres justament el que hem de fer és demostrar el contrari, que som una comunitat lingüística de milions de parlants i ens van a la contra, ho sabem. Però tot i així, la llengua no és una cosa que pugui esperar. O sigui, no podem dir, bueno, esperarem a ser independents al tema. No, vull dir, amb aquest tema no podem esperar. Vull dir, hem d'actuar, però hem d'actuar amb valentia. I no ha de dependre només de la ciutadania, que també, o sigui, la militància individual està molt bé, la militància, diguem, en societat civil, com és el nostre cas, doncs està molt bé i ara per ara és necessària. Ja ens agradaria que no ho fos per poder-nos dedicar a fer vida normal, diguem, però ens hem de dedicar a aquesta militància, però evidentment necessitem que el nostre govern estigui al nostre costat, vull dir, i que realment sigui el primer que tingui aquesta valentia de dir, no, anem a legislar i anem a aplicar-ho i que consideri això, la política lingüística, com una política troncal, i així és com entenem que s'ha d'enfocar, i no d'altra manera. La llengua és el pal de paller d'un poble, és així de clar. No sé per què volem un estat independent si no és amb una llengua i una cultura pròpies. Evidentment, això és la meva opinió. Fortes. Senyors, senyores, són 2:15 en punt, som perfectes, hem arribat, hem dit la tira de coses, però sapigueu que l'heu pifiat perquè ho heu fet molt bé, tan bé que potser s'ho tornarem a demanar perquè queden moltes coses. Jo tenia aquí una colla de preguntes per fer-vos, però ja ho farem en un altre moment. Prefereixo que la gent sàpiga i vegi que realment complim el que hem dit. No puc agrair-vos més ni com fer-ho, de veritat, tot el que heu dit, perquè ha sigut fantàstic. Moltíssimes gràcies, gràcies a tots els que ens heu acompanyat i ens veiem aviat. Això ha quedat gravat i suposo que hi ha el David Pou de Vida i el Toni Biernès i el Josep i tota la gent que s'han mogut per organitzar tot això faran arribar el vídeo a la gent que ho demani. David, vols dir alguna cosa més o Toni? O ho deixem aquí? David. Podem deixar aquí, Doncs endavant. David, tu estàs aquí molt implicat, perquè tu estàs a prop de la Generalitat. Et posarem deures, que ho sàpigues. Moltes gràcies a tots. Gràcies per la invitació. Gràcies a tots. Fins aviat. Adéu. Gràcies per convidar-nos. Gràcies. Sortim.